passejar per Sant Feliu i veure gent asseguda a les terrasses compartint històries. Veure cares desconegudes, i moltes de conegudes, omplint els carrers de converses del dia a dia i entrant i sortint de les botigues per fer les seves compres. Perquè una de les coses que he après d'aquesta pandèmia, que malauradament continuem patint, és com d'important és el meu entorn i les persones que en formen part. A vegades, no tenir allò que donem per descomptat fa que quan ho recuperem en tinguem una cura especial. O això vull pensar. Vull sortir, estar amb la gent, passar bones estones, i això també inclou anar de compres. Passejar i trobar en un radi petit tot allò que necessito és tot un luxe que he après a valorar ara més que mai. I també és un luxe comprar una botiga on et coneixen bé, on saben què necessites i com ho vols en cada moment. Em somriuen i em diuen pel meu nom, i a més coneixen els meus gustos. La dependenta de la perfumeria m'aconsella sobre la colònia que puc regalar a una persona especial. A la fruiteria m'avisen quan arriben les carxofes que tant m'agraden. I en passar per la llibreria, la dependenta m'ajuda a localitzar el llibre que busco. És cert que no tenen algunes de les avantatges de les grans superfícies, però en tenen d'altres que, per mi, guanyen la partida. La proximitat, el tracte personal, l'identitat i, sobretot, el bon producte. I ara, amb el comerç electrònic, és que ni ens veiem les cares. Per sort, molts negocis de Sant Feliu s'han posat les piles en el tema del repartiment a domicili. Això sí que m'agrada, perquè saps el que compres. Encara me'n recordo, durant el confinament, la il·lusió de poder rebre un dinar d'aquell restaurant al que feia tant de temps que no hi podia anar. En fi, que els negocis de proximitat tenen un paper essencial a les ciutats i als pobles, i m'atreviria a dir que en les nostres pròpies vides. O sigui, que són necessaris i treballen molt per actualitzar-se, però a la vegada són la garantia de que segueixi existint el Sant Feliu on a mi, i crec que a tots i totes ens agrada viure. Totes les botigues trauran les seves millors gales. Amb creativitat i imaginació, vestiran els seus aparadors de Nadal, omplint de vida els barris i els carrers de llum. Podrem somriure veient les cares d'emoció dels nens i de les nenes. Aquella emoció innocent davant la que els adults intercanvien mirades de complicitat, però que en el fons també ens emociona. Jo pujo al tren del comerç local. I tu? Ei, hola, digue'm. Ei, sóc jo. Escolta, no t'oblidis de les gambes.